Els podcasts de la FECEC. Després del càncer. Hola, som la Paula, fisioterapeuta de l'Institut Català d'Oncologia d'Hospitalet de Llobregat. I la doctora Pilar Barretina, oncòloga mèdica a l'Institut Català d'Oncologia de Girona. Us volem presentar el primer podcast de la FECEC, la Federació Catalana d'Entitats contra el Càncer. La FECEC és una entitat catalana que agrupa associacions i fundacions que treballen per millorar la qualitat de vida dels pacients amb càncer i els seus cuidadors. Un dels programes que desenvolupa és el de Després del càncer. A la seva web, despresdelcancer.cat, podreu trobar recursos i informació per acompanyar i resoldre dubtes quan el tractament actiu ha finalitzat. Amb aquest podcast encetem un nou format per tal de proporcionar aquest tipus d'informació de manera diferent i amena. En aquest primer podcast us volem parlar de la importància de l'exercici físic durant i després del càncer. Malgrat que el pronòstic del càncer millora progressivament amb les noves investigacions, les noves tècniques de tractament i la millora del tractament de suport, no podem perdre de vista que el millor pronòstic sempre el tindrà qui no arriba a desenvolupar un càncer. És en aquest punt on ens agradaria fer èmfasi en l'exercici físic, que junt amb altres factors com són la dieta mediterrània o no fumar ni consumir alcohol, està demostrat que disminueix el risc de desenvolupar càncer. Tenim estudis que associen l'exercici físic moderat, independentment d'altres factors, a la reducció de més del 20% del risc de patir diferents tipus de càncer, com el colorectal, el de mama, el de matriu o l'esofagogàstric. No puc estar més d'acord, Pilar, però explica'ns ràpidament, doctora. Què és exactament el càncer? El càncer és una proliferació anormal de cèl·lules que aconsegueix escapar de l'efecte defensor del nostre sistema immunitari, que les hauria de reconèixer i eliminar. Aquestes cèl·lules del càncer són capaces de sobreviure, reproduir-se i anar a altres parts del cos. Per poder créixer de forma descontrolada i expandir-se, requereixen d'una sèrie de substàncies i de la seva interacció amb les altres cèl·lules, teixits, òrgans i sistemes del nostre cos. Els canvis metabòlics produïts per l'exercici físic sembla que podrien tenir un efecte inhibitori, és a dir, anul·lador d'aquestes interaccions. Aquests efectes poden ser directament sobre les cèl·lules tumorals, impedint per diferents mecanismes la seva reproducció i també potenciant el nostre sistema immunitari perquè les elimini. Gràcies, Pilar. Està clar que l'exercici físic moderat aporta múltiples beneficis a nivell de la població general, com poden ser millores en la flexibilitat, la capacitat cardiopulmonar, la composició corporal, el benestar psicològic i l'estat del sistema immunitari. Aquests beneficis es donen també en pacients diagnosticats de càncer, en qualsevol de les fases de l'evolució de la malaltia. A més, m'agradaria afegir que ja fa anys que l'evidència demostra que la pràctica d'exercici físic en els pacients oncològics és segura i aporta múltiples beneficis. L'exercici físic ens pot servir com a tractament coadjuvant als tractaments en les diferents fases de la malaltia. I tant, Pilar. En general, l'exercici físic ens pot ajudar a nivell preventiu, en especial als pacients prèviament diagnosticats de càncer o amb antecedents familiars de càncer, pacients amb sobrepès, pacients amb baixos nivells d'activitat física o pacients amb menopàusia. I com deies, l'exercici físic també és de gran ajuda durant la fase de tractament actiu, supervivència i en una fase pal·liativa. En aquesta última fase, per exemple, un tractament amb exercici terapèutic adaptat als símptomes o seqüeles que volem tractar pot aportar una millor tolerància als fàrmacs, així com una millora en els efectes adversos dels tractaments i la qualitat de vida. Inclús pot atenuar la caquèxia per càncer. Per tant, una prescripció d'exercici específica adaptada a cada seqüela o símptoma que produeix la malaltia pot ser un tractament coadjuvant al llarg de totes les fases. Segur que la doctora Barretina ens pot donar alguns exemples concrets sobre el que estem parlant. Efectivament. Per exemple, un pacient que requereixi una cirurgia tindrà una recuperació més ràpida i amb menys risc de complicacions si té un bon estat de forma física. De fet, als hospitals és cada vegada més habitual que l'exercici físic per augmentar la massa muscular sigui una part important dels programes de rehabilitació tant abans com després de la cirurgia. El mateix passa durant el tractament. La quimioteràpia requereix un esforç metabòlic per part del nostre cos molt important, consumint-se moltes proteïnes. Quan les reserves són baixes, es destrueix múscul per poder fer front al tractament. Si partim de més massa muscular, aquest impacte pot ser menor i la tolerància als tractaments pot ser més bona. També estan els períodes d'enllitament, com el postoperatori o la inactivitat deguda al cansament que pot provocar el tractament, que impliquen una pèrdua de massa muscular i la capacitat física important. Això pot suposar que els pacients perdin part de la seva autonomia. Per tant, com estem comentant, és important incorporar l'exercici físic adaptat a la situació personal de cadascú com a part fonamental del tractament.
A més, durant els diferents tractaments hi ha una sèrie de canvis corporals que poden millorar amb la pràctica d'exercici físic. Per exemple, una prescripció específica d'exercici durant el tractament pot millorar els efectes secundaris de la quimioteràpia, així com les atròfies musculars produïdes freqüentment per l'ús de corticoides, que s'utilitzen per múltiples indicacions durant el tractament. L'equip multidisciplinari que solem intervenir al llarg del tractament tenim el deure de transmetre la importància que té l'exercici físic durant i després del tractament. Per tant, quan l'oncòleg detecta alguna d'aquestes seqüeles, és important que es derivi al fisioterapeuta especialitzat. Només d'aquesta manera es podran tractar de manera precoç les seqüeles o símptomes que poden aparèixer pels tractaments o per la mateixa malaltia. Paula, ens podries dir les últimes recomanacions generals basades en l'evidència científica sobre la periodicitat de l'exercici físic? Clar, Pilar, segons el Col·legi Americà de Medicina de l'Esport, es recomana uns 150 minuts setmanals d'exercici aeròbic moderat o 75 minuts d'exercici vigorós, combinat amb 2 o 3 dies d'exercici de força a una intensitat moderada. De totes maneres, és important destacar que aquestes són recomanacions generals. L'ideal seria poder-les adaptar a cada individu en concret. D'altra banda, hi haurà moments en l'evolució del tractament o la malaltia en què variarà la tolerància a l'exercici o sorgiran contraindicacions que ens faran canviar el tipus d'exercici i adaptar-los segons l'estat del pacient. Moltes gràcies per aquestes recomanacions. Sabem que actualment està augmentant el nombre de persones diagnosticades amb càncer, però gràcies a la detecció precoç i als avenços mèdics, la supervivència també és major. Això vol dir que cada cop hi ha més persones que conviuen amb les seqüeles d'aquests tractaments. Efectivament, és per aquest motiu pel qual des de la fisioteràpia tenim l'objectiu de tractar aquestes seqüeles al llarg de tot el procés, i una de les eines bàsiques que tenim per als pacients oncològics és l'exercici físic. Fins ara hem parlat de l'exercici físic durant el càncer, però Paula, què em pots dir de què podem fer un cop finalitzat el tractament? Un cop finalitzats els tractaments, cal seguir recomanant l'exercici físic. L'objectiu és que els pacients l'incorporin al seu estil de vida, ja que juga un paper important en la prevenció de les recaigudes del càncer, a més de la seva implicació en la prevenció d'altres patologies. Diferents estudis han demostrat que les persones que han superat un càncer i són físicament actives presenten un guany de la qualitat de vida, la condició física i la composició corporal. Tens tota la raó, Paula. Ens podries donar alguns exemples concrets? Per descomptat, per exemple, la pràctica d'exercici físic millora la clínica associada a l'imfedema d'extremitat secundari a l'extirpació de ganglis. També es recomana per les pacients que tenen menopàusia secundària a cirurgies amb extirpació d'ovaris o els tractaments. Aquests pacients presenten pèrdua de massa òssia i limitació en la mobilitat articular. En aquests casos, l'exercici augmenta la massa muscular, l'òssia i la flexibilitat. Per altra banda, després d'una cirurgia abdominal, cal recuperar la musculatura per evitar els problemes lumbars per sobrecàrrega. Un altre exemple és l'entrenament de la musculatura específica del sòl pelvià, per evitar complicacions com l'incontinència després de determinades cirurgies. Molt interessant. Llavors, després del càncer, en quina freqüència es recomana l'activitat física? Aquells pacients que no presenten seqüeles o símptomes que puguin impedir la pràctica d'exercici físic s'aconsella que realitzin entre 150 i 300 minuts setmanals d'exercici aeròbic moderat o de 75 a 150 minuts setmanals d'exercici vigorós, com pot ser caminar, bicicleta, marxa nòrdica o nedar, sempre valorant el més adequat per a cada persona. D'altra banda, les activitats de força han de ser d'una intensitat moderada, intentar involucrar els principals grups musculars. Es recomana una freqüència de 2 a 3 dies a la setmana amb un mínim d'una sèrie de 8 a 10 repeticions amb un descans entre sèries de 60 segons. Aquesta sessió hauria d'incloure uns 8 o 10 exercicis d'aquests grups musculars i sempre mantenir una progressió adequada segons la capacitat i l'estat funcional de cada pacient. El més important és provar qualsevol d'aquests exercicis i practicar el que més li agradi a cada persona per tal de que li creï adherència. Per altra banda, per a aquelles persones que després del càncer tinguin seqüeles físiques, recomano que abans de practicar qualsevol exercici puguin ser valorats per un fisioterapeuta, el qual pugui adaptar i recomanar l'exercici més beneficiós de manera individualitzada. També, depenent del tipus de seqüela, podria ser interessant iniciar una pauta d'exercici supervisada per un especialista, ja que una pauta adaptada podria millorar seqüeles i fer que la pràctica d'exercici sigui el més segura possible. En moltes ocasions, les persones que han superat un càncer poden tenir certes limitacions per fer exercici i tendeixen a ser menys actives. També pot passar que, per desconeixement, es pensi que la pràctica d'esport no és segura. Així que és de vital importància transmetre els beneficis de mantenir-se el més actiu possible al llarg del dia, així com evitar comportaments com el sedentarisme. S'ha de deixar ben clar que la pràctica d'exercici físic també és segura després del càncer. Què ens podries aconsellar, Paula?
Per saber si s'està amb una freqüència, intensitat i temps adequat, podem fer servir diferents aplicacions o bé pulseres d'activitat per mesurar la freqüència cardíaca durant l'exercici aeròbic i l'escala de Borg per mesurar la intensitat. Aquesta escala es basa en la quantificació numèrica de la percepció subjectiva de la intensitat de l'exercici que s'està duent a terme. Existeixen diversos tipus d'escales de Borg, tot i que la més utilitzada és l'escala de Borg modificada, graduada del 0 al 10, representant el 0 l'esforç més lleuger i el 10 com a esforç màxim. Per tant, es considera moderat treballar entre un 40 i un 60% de la freqüència cardíaca màxima de reserva i una percepció d'esforç percebut de 4 i 5 en l'escala de Borg modificada. Per treballar una intensitat vigorosa consisteix en treballar entre un 60 i un 85% de la freqüència cardíaca màxima de reserva i un índex d'esforç percebut del pacient d'entre 5 i 7. El fisioterapeuta durant una visita pot explicar-se i personalitzar la prescripció d'exercici físic. Per fer exercici aeròbic, recomano visitar la web del GenCat, gencat.cat, on tota la població pot tenir accés i es poden trobar rutes ja definides segons el municipi, on et descriuen els quilòmetres que té i el recorregut. Aquestes rutes es poden fer ja sigui caminant, en bicicleta o bé fent marxa nòrdica. Aleshores, cal tenir material per poder dur a terme aquests exercicis? No, Pilar. Aquests exercicis es poden realitzar amb el mateix pes del pacient o bé amb manuelles o gomes elàstiques segons la preferència de cada persona. Per exemple, es poden realitzar squats amb o sense pes, adaptant el número de repeticions, sèries i pes a cada pacient, i anar augmentant progressivament el número de repeticions i sèries. M'agradaria afegir que en el cas dels pacients amb afectacions òssies és fonamental fer una valoració prèvia i adaptar correctament els exercicis, ja que en molts casos poden presentar risc de fractures i dolor. Uns exercicis de força prescrits de manera individualitzada faran que la pràctica d'exercici sigui segura i es pugui adaptar als pacients als múltiples beneficis que hem citat anteriorment. Gràcies, Paula. Hem parlat de les seqüeles físiques, però la veritat és que un cop completat el tractament, les principals seqüeles no físiques dels tractaments també es poden millorar amb la pràctica regular d'exercici físic, com ara l'ansietat, la depressió, l'insomni, la fatiga, l'astènia o cansament i la pèrdua de capacitat de concentració i memòria. Penso el mateix, Pilar. Molts d'aquests símptomes és difícil que d'entrada els reconeixem com a físics i millorables amb l'exercici, ja que la consulta pot semblar contradictori. Com em diu la doctora que faci exercici si li dic que estic cansada? És molt important que els professionals sanitaris informem i ajudem a la pràctica adaptada i gradual de l'exercici. Per exemple, en pacients amb símptomes relacionats amb angoixa o insomni, l'exercici tipus ioga on la concentració amb la respiració té un paper molt important pot ser molt beneficiós. De fet, una gran quantitat d'estudis publicats durant aquesta última dècada afirmen que la pràctica d'exercici pot produir múltiples beneficis. L'evidència científica ens diu que fins a un 25% de les persones que han superat un càncer pateixen fatiga durant els anys posteriors a haver finalitzat els tractaments, empitjorant clarament la seva qualitat de vida. Això en molts casos comporta dificultats per tornar a la vida prèvia a la malaltia, com per exemple a l'hora de tornar a la feina. El que està clar és que un cop superat el tractament oncològic és imprescindible que afavorim que el pacient mantingui estils de vida saludables i que sigui el més actiu possible. Efectivament. Per sort, amb les millores en la detecció precoç i els tractaments, el nombre de supervivents va en augment i això genera una sèrie de necessitats. Una informació important que hem de donar a les persones que han superat un càncer és la necessitat de seguir fent prevenció. Igual com fem la recomanació de seguir les revisions pautades i d'identificar els símptomes d'alarma de sospita d'una recidiva, hem de fer la recomanació de seguir un estil de vida saludable que inclogui l'exercici físic. Pilar, crec que hem d'anar tancant. M'agradaria acabar dient que en el decàleg de la prevenció contra el càncer, la recomanació de l'exercici físic té un paper per si sol, però també influeix en altres aspectes com mantenir el pes adequat o en la prevenció d'altres malalties, que són més freqüents en persones que han superat un càncer. Gràcies, Paula. Per concloure, m'agradaria afirmar que tenim evidència científica que els supervivents d'alguns tipus de càncer que practiquen exercici físic tenen menys risc de recidiva i menys risc de mort que els que no el practiquen. Amb això, no podem dir que si es fa exercici no hi hagi gens de risc, però sabem que podem intentar reduir-lo. Estic totalment d'acord amb tu, Pilar. Moltes gràcies. A tu, Paula. I gràcies a les persones que estan escoltant aquest primer podcast de la FESEC. No us perdeu els següents volums. Nosaltres no ho farem. Els podcasts de la FESEC. Després del càncer.